El Centre Cívic Joan Oliver Pere IV guanyarà 900 metres quadrats gràcies a la construcció d'una nova planta. L'ampliació permetrà fer 5 aules més, un despatx per a la direcció, serveis, magatzem, sala d'actes i una terrassa per a les activitats a l'aire lliure. Ens permetrà tenir altres públics que fins ara no arribem, donarà al centre un caire una miqueta diferent, possibilitats d'acollir noves propostes que fins ara amb els espais que tenim no podem recollir. El Centre Cívic va néixer el 1999. Dóna suport a la creació i als joves emprenedors, però també aposta per l'envelliment actiu. De fet, aquí hi ha el casal de la gent gran, un dels que més es beneficiarà de l'ampliació. Es traslladarà al pis de dalt i gaudirà de més espai. Més ampliat millor, perquè des de logo el que ara estem és, ja ho veus, encaixonats. A nosaltres el que ens interessa ja, el que ens queda de vida realment, és passar el temps. I llavors, quan millor t'ho passis, l'única cosa que ens emportarem serà això. Cada dia, matí i tarda, sí que m'agrada. A més, com que ja fa anys des que el van obrir, que hi venim, doncs hi estàs acostumat i és l'ambient. És un dels centres més utilitzats a les Corts. Creiem que era imprescindible doncs, que aquesta ampliació es produís, aplicant una tècnica que és amb uns prefabricats que ajudaran a fer-ho molt ràpidament. També el que farem serà aplicar-hi els criteris que anem aplicant a tot arreu d'hàbitat urbà. Les obres començaran a l'octubre i es faran en tres fases. Està previst que els treballs acabin l'any que ve.